gràcies. Continuem aquesta jornada maratoniana gairebé de presentació d'aquesta guia. Jo em presento, soc Xavier Badia, soc voluntari de penitenciari de Justícia i Pau i coordino els voluntaris d'aquesta entitat, els voluntaris de presons. Saludo els companys de taula i abans de donar-los la paraula una brevíssima introducció. Fixeu-vos que tot el fil conductor de tot el que hem fet aquest matí és el considerar que la persona interna és una persona que és subjecte de tots els drets, simplement que no està en llibertat de circulació, diríem, però que és subjecte de tots els drets i també, evidentment, dintre d'aquests tots els drets, el de la llibertat religiosa. Jo volia fer simplement una consideració i és que aquesta guia, que em penso que és, com s'ha dit, l'actualització d'una guia anterior i una molt millorada, parla molt de com la institució, com el continent, s'ha de comportar des de la perspectiva del respecte a aquest dret. Em sembla que també hem de considerar l'altre aspecte, que és el de la persona, que és el subjecte, no és el continent, sinó que és el subjecte dels drets, del dret, de tots els drets i per tant també el de la llibertat religiosa. I subjecte d'un dret, d'una vivència personal i col·lectiva, que és la vivència religiosa, i d'una vivència religiosa, d'una dimensió religiosa, que no vol dir que sigui exclusiva de les persones que tenen la vivència religiosa, perquè totes les persones són subjectes d'aquests drets i d'aquesta vivència, però sí que per la persona que té una vivència religiosa pot tenir o té de fet una dimensió una mica especial per voluntat pròpia, per ser practicant d'una confessió. Seria al voltant de la dignitat de la persona, de la consideració de la persona com a subjecte que té una relació especial amb el seu Déu, amb una persona amb una capacitat infinita d'estimar, amb una persona que viu en esperança i que una persona, l'experiència que ha explicat la Vicky durant avui, doncs a mi m'agrada molt el sentit. Ella ha despullat el missatge, en aquest cas de la confessió, de la tradició religiosa cristiana, en el llenguatge de l'amor, la vivència de l'amor, no? I en essència, la vivència de la religió és l'amor, no només de la cristiana, de totes les religions. Per tant, la dimensió d'una visió antropològica de l'home com a subjecte d'amor. També la dimensió del perdó. Totes aquestes dimensions que són inherents a l'home, a tota la persona humana, però que des de la persona que és subjecte d'una vivència religiosa, ell ho sap, cadascú ho sap, té una dimensió especial, tot això en la presó pot ser que sigui molt important. Pot ser que sigui molt important per les pròpies condicions. Per tant, la guia té aquesta, a mi em sembla que té aquesta doble importància, recomanacions, que ara ens ho explicaven, no? Marc legal, recomanacions, etc. En relació al continent i al comportament de la institució en relació a les persones i al subjecte de les pròpies persones que poden tenir aquesta dimensió de vivència. És en aquest sentit que tant des de les institucions organitzadores d'aquesta presentació, tant la Direcció de Serveis Penitenciaris com de Fets Religiosos, com jo mateix, pensàvem que seria molt interessant avui, en aquest tram final d'aquesta presentació, que persones senyalades, diríem, de les diferents, de les tres tradicions religioses, ens parlessin una mica des del punt de vista de la seva experiència, no? De què han viscut ells en la seva activitat d'acompanyament i de pràctica religiosa en el context d'un centre penitenciari que evidentment té les seves particularitats i tots ho sabem.
Com van començar en la seva experiència? Per què creuen que la seva pràctica i la dimensió religiosa és important i quines experiències han viscut al llarg de la seva presència i atenció? És a dir, que aquesta, els hi demanaríem, tenen uns 15 minuts per parlar cadascun d'ells, després preguntarem, debatrem, etc. Però volem que li donin un enfoc molt més vivencial, més que institucional, sobretot a partir de la seva pràctica com a portaveus de tradicions i d'institucions que porten a terme l'atenció religiosa a les diferents presons, a les persones de les diferents, dels diferents centres penitenciaris de Catalunya. Us sembla bé començar per l'ordre que tenim? Us sembla bé? Sí, sí. Sí? Doncs donaríem la paraula al pare Jesús Roy, que és coordinador interdiocesà del CEPAP, de Pastoral Penitenciària de Catalunya.